Com m'agrada l'olor de napalm al matí. Ho diu el tinent coronel Kilgore a Apocalypse Now. També en la literatura trobem exemples de furtors agradables, aquest oxímoron tan útil a l'hora de retratar personalitats peculiars. En trobem un exemple a Rellotge sense busques de Carson McCullers. Quan la pudor va omplir el bany, no li va molestar pas. Ben al contrari, com que estava content de qualsevol cosa que li pertanyés, i la seva finta no n'era cap excepció, l'olor més aviat el tranquil·litzava. En l'àmbit eròtic, la diferència entre olor i pudor tendeix a dissoldre's. A la novel·la Encara no m'estimes, de Jonathan Lethem, el noi coneix la noia quan ella està endormiscada al bar. Ell s'hi acosta i li ensuma l'aixella. També el conte Anuncio, de Juan José Arreola, explota l'atractiu eròtic que desperten aquestes emanacions. Desde el tenue aroma axilar, hecho a base de sándalo y almizcle, hasta las más recias emanaciones de la mujer asoleada y deportiva, ácido cáprico puro, o los más quintaesenciados productos de la perfumería moderna. Afegim-hi l'experiència del Quimet de la novel·la All i Salobre, de Segarra, quan recorre als serveis d'una prostituta. Ha sentit en l'olor de les aixelles un perfum de cordialitat que no havia trobat mai. Un pas més enllà, a la novel·la L'expedient de la meva mare, d'András Forgach, i llegim. Tornem a la prostituta de Núbia. He de confessar que allà hi feia força pudor. La inconfusible olor aspra dels bordells d'Egipte, que ni tan sols els encens aconseguien emmascarar, i que al principi era molt desagradable, però després es tornava tentadora i excitant. Al llibre Els mots, Jean-Paul Sartre troba agradable la pudor que emet un dels seus professors, no pas per raons eròtiques, sinó morals. Quan el senyor Dago es decantava sobre la meva espatlla, el seu alè m'infligia unes molèsties exquisides. Respirava gustosament l'olor ingrata de les seves virtuts. A la Metamorfosi, per fer-nos adonar que Gregor s'ha convertit en un insecte, Franz Kafka ens fa saber que ara li plauen les olors que abans li desagradaven, i viceversa. El seu olfacte és el d'un escarbat. No és estrany que la seva germana s'afanyi a obrir la finestra cada vegada que entra a l'habitació. Idries Shah plasma la rica ambigüitat de les olors en un dels seus contes de dervixos. L'escombriaire, tot caminant pel carrer dels venedors de perfums, va caure, com si fos mort. La gent va intentar revifar-lo amb olors dolces, però encara es posà pitjor. Per fi passà per allà un antic escombriaire que reconegué la situació. Va posar una cosa fastigosa sota el nas de l'home i aquest es revifà tot seguit, cridant: «Això sí que és perfum!» Bé, això és un tastet de les furtors agradables, que en principi és el capítol més agradable, tot i que també són pudors.